Hola, bon dia, em dic Aaron, benvinguts a videoexpertos.com. Avui us ensenyaré un pas bàsic de breakdance. Jo porto 6 anys ballant i és un pas que té una certa complicació, però amb esforç i dedicació podem fer-ho fàcilment. Principalment, sempre és millor aprendre d'un professor en viu que no per un mateix, perquè sempre corregirà petits detalls i matisos que són molt importants. Llavors, comencem amb el peu dret, cap endavant, i l'expulsem, el xutem. I amb l'altre peu, tirem cap enrere. Canviem de peu, cap endavant, i després cap enrere. Tornem, i tornem a començar. Amb el peu esquerre, fem una volta, i xutem. Alhora saltem cap enrere, és molt important això. Perquè si no, ens anirem desplaçant tota l'estona, i perd la seva... el seu estil. Expulsem, canviem de peu, per darrere, tornem. Volta, expulsem, canviem de peu, canviem i tornem. I això cada vegada més ràpid. Llavors, quan dominem aquesta part, ja podem fer matisos com, per exemple, el peu de darrere, a avançar-lo cap aquí. O sigui, quan dominem això, cap endavant. El ritme, en el breakdance, sempre va 4x4, seria anar del pum, pum, pa, o sigui, a la caixa. Pum, pum, pa, pum, pum, pa, tum, pum, pa, tum, pum, pa, i clavar-lo aquí. Pa, pum, pa, sempre a la part del final. I fins aquí aquest pas. Moltes gràcies.